duel desigual entre el Sant Jordi Coe i el líder l'Andratx. Els de Ponent varen imposar-se per 1 a 3 amb doblet inclòs de Tomàs. El primer del seu compte particular arriba a les acaballes de la primera part. El Sant Jordi empata per mitjà de Marc Mates a la sortida d'un corna. El 2 a 1 també neix al cap de cantó i torna a ser Tomàs qui per fora la porteria. Ja al minut 81, Flaquer tanca el marcador. Banqueta pràcticament deserta del Solla que es va presentar a Sant Joan de Labritja amb només 12 jugadors per enfrontar-se a la penya independent. Victòria dels eivissencs per 5 a 0. Borja Jiménez obri la llauna. Després arriba el torn de Monir Abdeselam. Borja repeteix el minut 24 amb una rematada acrobàtica al segon pal. A la mitja hora de joc, la penya independent ja guanya per 4 a 0 gràcies a Saïd Ougri. Al minut 66 de la Cruz fa el cinquè i definitiu perquè la penya independent aixeca el peu de l'accelerador. Derrota del Santanyí per 3 a 1 en la seva visita al Coll d'en Rabassa. Abans del descans, penal a favor del collenense, el veterà Nacho transforma. Víctor Givert empata per al Santanyí a l'inici del segon acte. Ignacio Sánchez torna a posar per davant els locals en rematar un servei de falta. El 17 del collenense apareix també al 3 a 1, perllonga un servei de banda i la deixa per a Àlex Pons, que culmina dins l'àrea petita. El Mercadal aprofundeix a la crisi de l'Inter Manacor, que no ha sumat cap dels darrers de 8 punts disputats. Els dos gols del partit arriben al segon temps. El primer és d'Ignasi Dalmedo i el segon de Marc Urbina. La resta de la jornada 26 ens deixa la victòria del Manacor per 3 a 0 contra el Binissalem. L'empat a 1 entre la penya esportiva Sant Jordi i el Poblense. La victòria del Constància per 2 a 0 davant el Portmany. I la victòria 3 a 2 del Llocetense contra el Platges de Calvià.